El supermercat moltes vegades no ajuda. Jo he vist etiquetatges errònios i passant una varietat per l'altra per desconeixement o perquè pel mercat global la varietat reina, la que mana és el hash. El consumidor està molt perdut quan arriba a un estand d'albocats perquè allí està tot homogeneïtzat. Han passat per càmeres on els han forçat, els han induït a fer un canvi de color en gas etileno, en atmosferes controlades. L'Ajuntament de València, després d'una denúncia que feren pública perquè volia retirar les tires de comptar del mercat de Mossèn-Sorell i del Cabanyal, hem aconseguit que reculen. Sempre han dit que l'albocat té un consum d'aigua excessiu i que per això en Màlaga estan patint per el tema de la sequera, així estem secant pous, no sé quantos. Les plantes, en general, l'agricultura, la ramaderia, l'aigua no se gasta, és un cicle tancat d'aigua, n'hi ha la de sempre, del principi dels temps, i no se gasta. Les dues plagues que tenen més importants són l'àcaro cristal·lino, que són aquestes motetes, exacte, això és l'àcaro cristal·lino. L'altra malaltia que té, que és l'hongo aéreo, és una seca de rames que diuen que es comença a secar-se de la punta de la rama cap a dins del tronc. I si l'arbre no està fort, pot arribar a carregar-se un arbre adult.